La Moixiganga de Barcelona s'ha estrenat a la catedral de la ciutat. Una quinzena de persones d'una entitat del Clot han recuperat aquest ball tradicional que consisteix a representar les escenes i misteris de la Passió de Crist. I ho han fet dins les festes de Santa Eulàlia, a l'altar de la catedral i apadrinats per les colles de Moixiganga de Vilafranca del Penedès i de Valls. Molt il·lusionats i molt contents. Hi ha hagut algun moment de confusió, no teníem clar on anàvem, però bueno, al final ha anat bé. La impressió que he rebut tant de gent que ho ha vist des de fora com de membres de les altres moixigangues és que, bueno, que els hi ha agradat, que ha sortit bé. Finalment hem estrenat la música, la indumentària, i bé, és un dia molt important per nosaltres. La colla barcelonina ha anat representant les escenes a diferents espais del barri gòtic. Ho han fet amb el seu nou vestuari que incorpora motius gaudinians en honor a la ciutat i acompanyats de gralles, un element innovador dins el món de la moixiganga. L'actuació d'avui ha estat una actuació una miqueta especial, perquè no s'ha fet tota l'actuació sencera, sinó que hem fet primer un misteri a l'altar major, sortint de la catedral al Pla de la Seu hem fet mitja actuació, hem fet altres misteris durant el Cercavila i ara completarem l'actuació aquí a l'escenari de la plaça Sant Jaume. En aquest escenari ha culminat la presentació de la Moixiganga de Barcelona, que es planteja fer entre 3 i 5 actuacions anuals.